Recordar-vos que podeu participar aquest dissabte a les 7 de la tarda, podeu col·laborar amb el projecte Sostre assistint a aquest concert Duendes per col·laborar amb aquesta tasca tan important que fan. Nosaltres ara hem de canviar totalment de qüestió. Visitem un establiment badaloní que baixa persiana després de 40 anys. La merceria Montserrat, que deixa orfes les seves clientes de tota la vida, les que ha introduït en aquest art de fer mitja. L'Anna Rovira ha visitat la botiga, ha conegut les seves clientes i n'ha acompanyat una d'especial. Segur que la reconeixereu. Avui ens hem posat al darrere del mostrador d'una merceria que per molts, sobretot per la gent dels barris del centre i de Casa Gemmes, és ja tot un clàssic, i ho hem fet per retre un petit homenatge i per explicar-vos una història que hi ha al darrere. Estem a la merceria Montserrat, estem amb la Montserrat Mac, que és l'ànima que hi ha darrere d'aquesta merceria, i hem volgut venir perquè la Montserrat plega. Bon dia, Montserrat. Bon dia. Ja em vas dir, no les tinc totes, que a mi això m'emociona encara molt i t'hi has repensat molt, però per què plegues? Bé, perquè porto ja molt de temps, que estic molt dedicada, sempre he estat molt dedicada a la botiga. La meva botiga, quan es tanca, no es tanca, vull dir, jo a casa m'emporto jerseis per muntar, per posar botons, per planxes, i esclar, em passo els caps de setmana treballant, les nits treballant, i això no pot ser. Vull dir, ha arribat un moment que n'hi ha prou. A més, tinc els pares molt grans i sóc filla única, vull dir, tinc que estar una mica per ells. Tinc nets, no puc veure els nets, vull dir, és una mica tot pla, i he dit prou. He estat 40 anys i ja m'ha semblat que era el moment. Això ha donat per bons moments, per mals moments, sí. Però què t'enduràs tu cap a casa? Dona, aviam, em sap molt de greu de tancar perquè són 40 anys que a més sempre he estat molt amb el públic i m'emportaré això, totes les meves clientes, que us continuaré veient perquè jo visc aquí al barri, vull dir, esclar, us continuaré veient. Saps que hauràs de seguir contestant preguntes i consultes pel carrer, oi? Això ja m'ho imagino que em passarà, perquè esclar, és molt de temps. I amb aquests 40 anys, Montserrat, has vist un canvi en l'actitud o fins i tot en els costums? Perquè això de fer mitja era una cosa molt de la gent gran i d'uns anys cap aquí, doncs la gent l'està recuperant. Sí, de fet es recupera, el que passa és que es treballa d'una altra manera. El jovent busca bastant els tutelars que hi ha per internet, et ve buscar llana, un canvi hi ha hagut, però hi ha la clienta de sempre, que sempre ha fet jerseis, ha fet bufandes, ha fet colls, vull dir, esclar, potser sí que hi ha els amigurumis, han sortit altre tipus de cosa que jo això no he abarcat per poder-ho fer. O sigui, ara és més tipus taller, fan tallers, i aquí és la botiga d'abans, que es venia, es comprava la llana, es guiava i ja està. I jo no he donat ja per fer tallers perquè, esclar, més coses ja no he pogut fer, perquè els tallers necessiten la seva preparació i ja està, i ja no... Això ja no he arribat. Les persones grans i les persones joves totes es deixen aconsellar o has vist que cadascú fa una miqueta la seva? El jovent potser ho té més clar, ja diu, vull això i allò, però de totes maneres ja es deixa també aconsellar. I els materials han canviat per adaptar-se també als temps perquè la llana no deixa de ser un material molt delicat, però alhora també car. Hi ha llanes més econòmiques, he intentat sempre tenir una mica... Jo he treballat bastant amb llana, i esclar, sí que fa que puja de preu, però, hi ha altres llanes també més econòmiques. I també tot plegat té el valor aquell de ser una cosa que t'has fet tu. Teva, i si has tingut una feina, clar, penses, val la pena, que si t'has gastat uns diners, però que almenys et llueixi. I alhora, si ho regales, és un valor afegit. Exacte, perquè per descomptar que surt més car, perquè vas a qualsevol lloc i trobes molt més econòmic, però esclar, és una cosa teva que has fet tu i que un altre d'igual no ho trobes, perquè trobaràs la mateixa llana, però en un altre punt. Vull dir, és una mica això. Fer coses personalitzades. Nosaltres volíem entrevistar-te tu perquè ens expliquessis una miqueta la història que hi ha al darrere d'aquesta merceria que tancarà el 7 de novembre,
però alhora també volíem saber què passa amb aquelles persones que són clientes de la Montserrat, que venen aquí habitualment i que ara doncs, hauran de buscar-se algun altre lloc on anar. Hem consultat i ens han xivat, perquè és així, que hi ha una persona d'aquí a Badalona que coneix absolutament tothom, que és una de les clientes de la Montserrat i que fa només 2 anys que s'hi ha posat, però m'han xivat que ho fas estupendament. Sí o no? Bé, no crec que ho faci estupendament. El que passa que sí que és veritat que he notat que una certa creativitat i una mica de valentia, vull dir, m'atreveixo bastant. I bé, a mi sempre m'havia agradat, de fet feia ganxet i havia fet punt de creu i havia brodat, o sigui que encara que ho hagués fet només quan érem més jovenetes que ens en ensenyaven, després a les vacances sempre m'agradava fer alguna cosa. En el moment de jubilar-me doncs tens, clar, moltes més hores. Era una persona molt activa i no sabia sentar-me una tarda o una nit a veure la tele sense fer res. No ho sabia fer, no. I aleshores amb la Mitja doncs vaig trobar, no, un dia començant amb la Montse a fer allò que en diuen un buf, no? Sí, un coll. Un coll d'aquests per la meva filla, doncs em vaig enganxar, la meva filla em va regalar llavors per Nadal doncs, un curset i a partir d'aquí la veritat és que quasi que no he parat, he anat fent coses i coses doncs, atrevides, no? Ara ens miràvem, recordàvem una jaqueta d'aquestes de llana amb 2 o 3 colors, vull dir que du la meva filla, que és molt alta i van ser molts punts. Molta feina. Sí, de veritat he trobat una cosa que m'entreté i que em fa continuar havent de tenir idea i crear. I ara què faràs si no pots venir a la botiga? Bueno, doncs mira, buscaré. Ja, de fet, ja tinc també contacte amb un altre que també eren amics meus i que la tenen, diguéssim, també per allà a prop de la plaça i que aleshores, doncs, de fet, la Montse no feia cursets i vaig haver-lo de fer en un altre lloc i ara doncs ja, bueno, doncs hauré d'anar cap allà, hauré de caminar una mica més. La gent que estem acostumats a viure molt aquí, en el carrer Prim, i tot allà als voltants, i tenim la tendència a no moure'ns massa, doncs bueno, m'hauré de caminar una mica més. Haurà de caminar, però de totes maneres, Montse, vine, perquè m'has dit que continuaràs una miqueta. Bé, sí, aniré a una botiga que m'han ofert d'anar-hi, però només un matí i una tarda. Perquè això no es pot un desenganxar així com així. No, la veritat és que sí que m'ha fet il·lusió, perquè vull dir, deixar-ho així de cop m'era una mica complicat. I aleshores, bueno, m'ho va oferir, em va dir si podria anar un dematí i una tarda, encara no hem concretat ben bé els dies, i anirem. El que passa és que també és una mica lluny, perquè és darrere els Salesians, o sigui, el carrer Guifré, darrere els Salesians. Una noia que fa patchwork. Molt bé. Serà una manera de continuar aquesta història, una història que va començar fa 40 anys, aquesta merceria obria i ara tanca les portes, però no desespereu, i fins i tot si sou d'aquells que encara no heu començat i voleu engrescar-vos, de debò engresqueu-vos. La Maite s'hi ha posat i en 2 anys ha assolit el high level. Ja tinc una filla que em fa, dues filles que em fan... Veieu? I la Montserrat promet que no ens abandonarà del tot, sinó que ens anirà assessorant aquests 2 dies així solts a la setmana per donar consells a qui calgui. Noies, moltíssimes gràcies i molta fortuna d'ara en endavant, que comença una altra etapa. Vinga, adéu-siau. Oh, baby, I'm thinking about your face.